Vivim a un ritme frenètic i de vegades cal parar. Molts li diuen slow life, mindfulness, però en realitat no és més que gaudir de les xicotetes coses que et donen la vida. Tot el temps buscant la felicitat i potser és ella la que ha de trobar-te. Cuida el que estimes per gaudir del que vols. No és el que dones, és el que reps. Obra social Caixa Ontinyent. Talleres Viver Electromecánica del Automóvil, Descarbonización Ecológica del Motor y Pre-ITV en Ingeniero Vilaplana 29, Alcoy. Estan acabant-se ja els programes de Nadal de Pàgina 66. Aquest serà el penúltim, però com no, sempre els mateixos continguts. Xiquets, avui venen de... No venen, han manat. Quina mania, hòstia. S'acaben els programes de Pàgina 66 de Nadal. Aquest és el penúltim, però ja sabeu que tenim els mateixos continguts que els dies d'abans. Comencem sempre, després de soltar-vos jo esta xapa... Venen els xiquets, avui venen de Horta Major. Concretament, ho tinc per a ser apuntat perquè no me'n recorde, és Nico Sánchez i Irene Reig, que són encantadors i conten coses molt, molt divertides. Quedeu-vos a escoltar-los i al final ja sabeu que sempre ens conten de què estan parlant d'aquest personatge, d'aquest element del Nadal. Quedeu-vos i veureu que simpàtics que són. Simpàtics també són els animals que l'Escola d'Equitació Peluca aporta als actes nadalencs. Per a parlar d'això ha vingut Graciela Llorenç de la pròpia Escola d'Equitació Peluca. Tenen cavalls, tenen burretes, tenen oques, dromedaris importantíssims per ajudar als reis. Ens ho conta ella després. I ja sabeu que també tenim en aquest programa contingut de... parlar d'una altra època. Sempre ens ho conten els alumnes de les aules de la tercera edat i avui tenim l'únic home que hem tingut en aquests programes, tot han sigut dones, tenim Enrique Martínez, l'únic home que ens ha contat alguna cosa i que val la pena escoltar-lo. Ja sabeu que deu ser, però abans us he de contar que la Panaderia Sofia fa uns dolços artesanals a mà exquisits. I jo crec que durant aquests programes, jo no sé si els he provat tots, però avui m'apeteix un pastisset de moniato, que és un dels dolços més típics del Nadal al Collà i podeu trobar-los en qualsevol de les seues panaderies. Anem a parlar d'unes persones. I tenen la cara de uns polvos negres. I els llavis de color raig. En uns pintallavis. Mira, sí. I tenen un gorro raig. I tenen una cintureta raja. I tenen unes escaleres per subir als balcons i de cartocolatge i los regalos. I de què estem parlant? Com ja vos ha avançat el meu company, ens visita Graciela Llorenç de Peluca. Moltes gràcies per vindre. A vosaltres per quidrar-me. I bueno, anem a parlar d'altres dels protagonistes d'aquestes festes, sobretot el Nadal al Collà, que són els animals, no? I el vostre treball comença ja el dia de les pastoretes, no? Perquè què teniu ahí? El primer event aixina més important és les pastoretes, que és un acte per a mi molt entranyable, perquè... A més, si lluís el sol, és un dia preciós per a poder veure ja els xiquets, els carros al carrer i bueno, és molt, molt, molt al Collà. I vosaltres, què és el que aporteu a aquesta celebració? Bueno, doncs portem rebanys, les oques, no són íntegrament nostres, però les facilitem. Alguna burreta, algun poni en els xiquets, els carros decorats o bé carregats de xiquets, i això és el que habitualment duem tots els anys.
I com s'encarregueu de cuidar-les? Com és el dur-les a les pastoretes, controlar que no se'n vagin? Les pastoretes és relativament fàcil perquè és per el matí, ha començat una hora estupenda i no hi ha problema. El primer que es fa és anar amb els animals a la nave de l'Ajuntament, es preparen els animals allí en els carruatges que estan guardats i bueno, a fer l'espera en el partidor a que acudisca la banda i una volta que està això, cap avall. Bueno, deies que és relativament fàcil i passem ara a la que suposo que serà la més difícil, que potser siga el dia de la burreta, no? El dia de la burreta no està mal, el pitjor és la cabalgata. La cabalgata és la que més faena entranya, sobretot clar, per la duració. És un dia fort, perquè ja estem presents en el campament reial, que és una passada, i és un dia pues, molt intens per als reis, per als ajudants dels reis i per a tots. Però bueno, és un dia molt bonic. Les burretes, el dia del bando, és algo més fàcil, també més entranyable per a nosaltres. Ja, perquè els reis venen en aquests dromedaris, que són dromedaris, no? Sí, no són senyor. Camells. Són dromedaris. Que, bueno, els reis venen d'Orient, però els dromedaris els porteu vosaltres, perquè clar, no poden viatjar des de tan lluny. Això és un poc el que tenim muntat, el negoci en els reis. Som uns grans ajudants per això, perquè nosaltres els mantenim aquests animals durant l'any i quan ells venen, que creuen el desert, pues, evidentment estan un poc cansats, entonces fan relevo. Els nostres fan relevo i els seus descansen per tornar-se'n a casa. Clar, i com és durant l'acte de la cabalgata, com es comporten amb els camells, com poden aguantar tant de temps, perquè és un acte llarg? A banda de l'acte llarg, com bé sabeu, és un acte en el que tot el món vol estar prop del rei. Jo crec que és més eixa càrrega per l'animal tal volta que el que siga llarg, perquè, bueno, no hi ha quilòmetres, no és ningú excés de viatge, val? El que fan, però sí que és un acte pues, que l'animal sense voler, és que és difícil hasta dur-lo, perquè a voltes hasta te'l furten l'animal, entre policia, protecció oficial, papàs, ajudants i pajes, és una aglomeració, és molt bonic, però clar, és un acte complicat. Els animals pues, es porten més bé que tot perquè la màgia del Nadal està present una volta més. Clar, el Nadal sempre té aquesta màgia i aquest esperit especial, no? Parlaves de pages també, com per exemple els que duem nosaltres damunt, que, sí, que els tenim així en la sola presents. Vida, sí, esos gorros i en les escales i tot, sempre una cosa tan típica del Nadal al Collà, que podeu trobar en The Monkey Boys en la plaça de dins, i tenen sudaderes i camisetes i tot tipus d'estampacions en roba tan originals com aquesta, moltes coses típiques d'ací d'Alcoi, com també són aquestes celebracions de les que estem parlant. I hem parlat de la cavalcada i ara parlem de la burreta. Com es treballa aquest dia? Pues el dia del bando és un poc estratègic perquè anem ficant les burres de davant darrere i les de darrere davant. Van canviant-se perquè, pues com sempre, no volen que cap carta es perga. I tots els xiquets plenen les burretes de davant i de vegades les de darrere es queden els busons algo més buits. Entonces, per compensar els pesos, pues, van fent roda les burretes i van girant. És un dels actes de veres que més emoció veus, perquè els xiquets estan en una espera i en una alegria molt, molt bonica. I clar, com dius, van canviant d'ordi, també el pes que aguanten elles, tenen una bústia a cada costat, no? Aneu compensant aquest pes d'alguna manera? Sí, els pajes, que estan ahí, són uns tios majíssims, ells són els que més o menys van controlant un poc, pues no, tira-la ara en este, però bueno, que tampoc és un pes excessiu. Per moltes cartes que siguin, gràcies a Déu, les de la talla XXL no van als busons, si no les pobres no podrien. Això seria massa difícil. Això seria massa difícil. Tenien que donar els albardes massa grans. Però bueno, sí que és veritat que en les bústies els busons que duem es plenen també molt de xupetes, de les cosetes que fan encara més gràcia. I bueno, pues això està molt xulo. I aquestes cartes després les feu arribar als reis per a que ho puguen comprar tot? Això no es pot perdre res. En el moment que s'acaba el bando, les burretes pugen en seguida a descarregar les cartes al preventori, al campament, perquè al dia següent els reis tinguin tota la feina el més controlada.
les cartes que demanen, que plens d'il·lusió sempre, demanen moltes coses. Tu què vas demanar en guany? Pues no ho tinc clar, però cada volta lo de que la taula estiga plena m'agrada més. O sea, sempre desitjos sí, especials, crec no? Que sí. Per aquests dies que en la burreta veurem els personatges del Tirisiti també, que també els tenim ací. Quin seria el teu favorit? Clàssico. El torero. Sense duda. Sí, m'ho dius abans, hi ha molta gent que s'oblida del torero. De clàssico. No, no, jo m'he fijat. És molt important. Jo sempre, a mi m'agrada perquè és una figura que dins de tot el Belén, que estiguin les festes, que estiguin tot, jo tinc molts convidats de fora i quasi sempre que venen al... no entenen les festes ni entenen res en el Belén. I clar, un torero pues, ja és la bomba. I a mi crec que és una de les coses que més ressalta del Tirisiti. Pues ja saps, pots posar esta bola sí. en el teu arbre i també es poden posar totes les altres que tenim ací. I per exemple, davant teu tens el Tirisiti, a Tereseta, el Retor, l'Abuelo, el Sereno, estan tots. I les podeu trobar en les coses d'Anna, que la podeu trobar en Facebook i ho té tot fet a mà. També els patges que ens acompanyen avui ací. Els caps que tenim per ací penjats que ens observen tot el rato i ahí ho podeu trobar en les coses d'Anna. I bueno, i tu en ta casa la decores també en Nadal? No sóc massa de decorar, sobretot perquè tinc xiquets i ho destrossen tot. Faig qualsevol decoració que es puga destrossar, això sí. Aixina sí que la puc decorar. Ja va previst. Sí, exacte. Quan siguin un poc més fadrins ja canviarem, però de moment tot és que es puga jugar. Però bueno, diguem que tu vius més el Nadal a través dels animals, no? Sí, a mi, clar. Nosaltres tot, i inclús l'any passat vam fer una festa, que enguany serà la nostra sorpresa del Nadal, vam fer una festa en els xiquets en el que el Belén el van fer els animals. Vam disfressar a un cavall d'àngel, a tres cavalls de rei, entonces pues, nosaltres sempre intentem fer-ho en la nostra salsa, que són els animals. Clar, i s'acura pels animals que dueu durant tot l'any. Tot l'any. Evidentment, i ara Nadal és una data especial, no? Sí, és una fecha molt carregada d'eventos i de molta il·lusió i sobretot de molts actes que acudir en molts pobles a ajudar els reis, que és la nostra intenció, abarcar un poquet més sempre. I en quins altres pobles participeu? No sols en Alcoi, on més aneu? Bueno, eventos fem pues, des de ara mateix que sortiran a Portugal, també a Orihuela, a Elda, a Cocentaina, Benitatxell, a l'Alcúdia... Hi ha molts poblets que sempre pues, intentem estar un poquet pendent de reis. Clar, i presents per tots els jocs per tal d'ajudar sempre a les seves majestats. Clar. I bueno, ja saben, si veuen tant el dia de les pastoretes com en la burreta, com en la pròpia cavalcada, ja saben que eixes burres o eixes dromedaris seran de peluca. Sí, una meitat són nostres, els dromedaris íntegros nostres. Doncs moltíssimes gràcies per vindre i també gràcies per aquesta funció que feu tan fantàstica en aquest Nadal d'Alcoià. Al poble d'Alcoi per tindre-nos presents un any més. Moltíssimes gràcies per haver vingut. I ara, des d'animals, anem ara a parlar, canviant de tema i parlem amb els nostres avis que ens conten una de les seues anècdotes que tant ens agrada sobre com vivien el Nadal en la seva joventut. Els deixem amb ells. Jo crec que després del que han dit els meus companys, jo me'n vaig. Perquè així tots eren més rics, que es deixaven nines, que no sé què. I així es tracta de parlar del Nadal. Nadal és el que ho diu vosaltres, és ajuntar-se amb la família. Jo me'n recordo que s'ajuntaven els meus pares, una tia meva, els meus cosins, i s'ho passàvem de lo més bé. Allí a la llar, si no, després ja teníem una estufeta, que allò que... Però, home, allí tenia mare que cremaves. I també el que me'n recordo molt és de quan era xicotet, no, xicotet d'anys, d'estatura no, que per allí estava per el carrer Sant Mancés, Sant Nicolau, tot això, passaven manades de pavos, que portava la gent per vendre pavos. I els meus pares els van ajudar, ells i ma tia, per fer el punxó de Nadal, i van comprar un pavo. Tots estàvem allà, maratons, mirant com matàvem el pavo, barren, pam! Li tallen el coll a pavo i quasi es queden sense menjar. Perquè el pavo es va plantar i va començar a córrer per allà. I així què passa? Tots van agrar, van pelar i ja està. I per lo... no sé... les paradetes que posaven en la placeta de Sant Francesc,
homes que venien a Belém, que eren artesans, el feien, ells tot l'any feien les figuretes i ho feien tot. I el dels torrons, doncs pues, molt bé. El que has dit tu del torró i ser dur, això sí que és de veres. Per trencar-lo, pam, pam, li pegaven una martellada per trencar-lo, si no, no es trencava. Per això jo no tinc dents, perquè ja me se van trencar totes allí. Bueno, jo crec que ja he dit massa tonteries. Moltes gràcies a tots, passeu bon Nadal.